Aquest cap de setmana els amants del cinema ho tenen ben difícil per fer-ne una tria. El setè art hi és arreu i per a tots els gustos. Comencem destacant l'Alternativa, que arriba a la seva 21a edició amb 159 pel·lícules. El Festival de Cinema Independent de Barcelona ocupa el CCCB, la Filmoteca de Catalunya i l'Institut Francès amb una clara aposta pel cinema africà i amb una retrospectiva sobre en Marie Mieville, que tot i haver forjat una sòlida trajectòria, ha estat sempre a l'ombra de la seva parella, Jean-Luc Godard. Entre els films també destaca la brasilera Ventos de Agosto o Naomi Campbell, en què una noia vol operar-se per ser com la model. Tú dale tiempo al tiempo, preocúpate de otras cosas. A Film & Cook, el cinema comparteix protagonisme amb la gastronomia, però no només comparteix pantalla, sinó que les sessions també s'acompanyen de tallers i degustacions. Apropa l'art de la gastronomia amb pel·lícules com La bomba de la Barceloneta, un documental que n'explica el seu origen. No estoy seguro de que el origen sea aquí, a lo mejor sí que lo es, pero es bastante incierto. No hi falta l'humor, com en un film on un periodista busca les millors aletes de pollastre dels Estats Units. I també acosta la tasca de grans xefs, com David Muñoz, de Diverso. Ahora te voy a encontrar. Aquest divendres arriba als cinemes la pel·lícula Born, que relata els dies previs al setge de 1714 a l'antic barri del Bornet. Està basada en fets reals i narra les peripècies del calderer Bonaventura Alberni, la seva germana Marianna i el ric comerciant Vicenç, amb qui tenen comptes pendents. Alhora fa una radiografia de la vida a la ciutat fa 300 anys i de les mutacions socials i polítiques que s'hi visqueren. I per últim, podeu passar unes vetllades plenes de misteri i terror a les Cotxeres de Sants, amb una marató de por. Ja és la 26a edició de la Marató de Cine Fantàstic i de Terror de Sants, que s'acompanya altra vegada d'un concurs de curts per donar a conèixer els treballs de nous realitzadors. La cita més destacada és dissabte, la nit més llarga, amb mitja dotzena de pel·lícules. Les històries més meravelloses són a Barcelona. Feu-ne una bona tria i gaudiu del cap de setmana.